Bueno, bona parada des de l'estadi. Els xops de Daimús, on ha acabat el partit entre el Daimús i l'Albalat. El Daimús era el colíder i l'Albalat 6 punts contra 3 punts. I empat a 2, un partit molt emocionant, molt renyit. Podia haver sigut victòria per a l'Albalat, victòria per al Daimús, però al final ha sigut tables. Un empat que el valorem. Què t'ha paregut el partit, David? Bona vesprà. Bona vesprà. Crec que és un punt que a la llarga crec que serà positiu per a nosaltres. L'equip al final, com tots els partits, intenta donar-ho tot. És la nostra essència, el sacrificar-nos i treballar. Crec que sí, és de veres que ens han ficat 0-2 en el minut 80, però al final tenim que mirar en positiu el punt, perquè al final hem jugat 45 minuts de la segona part amb un o menys i ja està. I hi ha que continuar i a la setmana que ve per totes. Bueno, sembla que la jugada del partit, la clau ha estat en l'expulsió, però abans d'això, el primer temps ha hagut una jugada que l'àrbitre ha invalidat el gol, era fora de joc, molt ajustat. Tu com ho has vist des del camp? Jo la veritat que és una jugada molt dudosa, al final sí que és de veres que te pots anar al descans 0-2. Ells també havien tingut dues aproximacions, però que al final no te xuten ni a porteria. Realment fem una gran primera part defensivament i sí que és de veres que ens hem pogut anar 0-2, com he dit, però bueno, al final ens hem anat 0-1 també. L'equip ha estat molt bé defensivament i hem fet una gran primera part. La veritat que hem apreciat que l'equip ha canviat la dinàmica defensiva, han hagut moltes ajudes defensives. O sigui, aquesta setmana heu parlat molt bé, heu treballat aquesta parcel·la, la parcel·la defensiva d'ajudes. Avui ha sigut contínuament ajudes, n'hi ha que anem 2 i 3 jugadors de l'Albalat contra un d'ells. Sí, crec que enguany tenim un altre estil de xoc. Crec que tenim molta pólvora dalt i si treballem molt bé en bloc, crec que en molt poques ocasions podem fer gols i la veritat que un canvi d'estil de xoc, però crec que ens ha beneficiat. En el segon temps ha entrat un dels herois de la setmana passada, que és Juan Matoses, que està en estat de gràcia i té un idil·li amb el gol, ha entrat i ha fet el segon gol, un golàs, que un atac que Borja anava a passar la Xin i Xin es quedaven fora de xoc, però la creua en diagonal, que entrava per la dreta Juan Matoses i Juanito Retalla del porter. Està en una confiança excepcional. El 0-2 semblava que tot, inclús en un jugador menys que està en nosaltres, però no ha pogut ser. I tot remant, però al final no ha pogut ser. Al final un puntàs. Sí, la veritat que Juan està en un estat de gràcia i la veritat que ens aporta molt, igual que per exemple Borja, que ha eixit en la segona part, els que ixen de titulars com els que ixen de suplents, crec que al final aporten molt, com s'ha demostrat. L'altre dia fem canvis i ens empaten el partit i remuntem un partit que pràcticament el teníem perdut. I esta setmana també igual, el partit d'avui va ser 0-1, crec que els que han entrat en la segona part han peleat, han ajudat moltíssim. Borja al final espera el passe a que Juan aparega i Juan se queda en el mà a cara al porter i al final el que he dit, Juan com està en un estat de gràcia, molt bé, la veritat que sí. Ara cada partit és una ensenyança, és un aprenentatge, és competició. Avui ens hem donat compte que este camp està orientat est-oest, o sigui que si tu per la vesprà a tu porters toca jugar de cara al sol, el sol de cara, i en el segon temps nosaltres estàvem en el sol de cara i Joan pot ser que l'hagi perjudicat en el segon gol. Sí, la veritat que sí, està un poc mal orientat, però bueno, al final la primera part ens beneficiava a nosaltres el sol i en la segona part al contrari. I res, al final és un al·licient més del xoc i del partit. Que no sé si hem de manar a camp o hem de manar a treure. No, havia guanyat el sorteig i havia demanat jo el camp que Joan m'havia demanat. O sigui que en la primera part ens hem beneficiat gràcies a que Joan en el vestuari m'ha dit que si elixia aquest camp ens anàvem a beneficiar en la primera part, que era lo important. Pues res, David, així tenim el nostre capità de l'equip, David Perales. Moltes gràcies i la setmana que ve
a casa dissabte a les 5:30 contra el Xeraco. Serà un altre partit duret. Sí, pareix que ens han tocat tots els equips de dalt ara a principi i res, una jornada més a donar tot i crec que si guanyem la setmana que ve en casa, que és lo important, crec que este punt el farem bo. Pues així no siga. Moltes gràcies, David, i fins la setmana que ve. Moltes gràcies.